La sala d'exposicions de govern torna a obrir les seves portes als artistes andorrans, una ocasió per descobrir el talent nacional. Enguany es descobreixen nous noms, com és el cas de Cristina Caso, que ens proposa una fotografia d'una nina Barbie en actitud humana i que porta per nom T'espero. Un altre és Borrissol, de Carolina Noelia Porcel, una obra de petit format feta amb cabells. He treballat per el tema de la dona i la depilació, que estic una mica en contra de la depilació. I després de voltar les galeries d'internet, també hi trobem a Martín Blanco. Estar en un lloc així i formar part d'una exposició tan important al país és molt d'agrair, verdaderament. Aquells que algun dia van ser principiants, avui dia poden presumir de col·laborar-hi des dels inicis. Cada any ha anat canviant i cada any hem pogut fer una valoració del que ha deixat de venir i del que s'hi ha afegit a venir. És molt, molt agradable, a mi em sembla del tot necessari. L'art, lo que és un gran camí, no? Que tothom pot entrar i no hi ha cap tipus d'exclusió per ningú, és un art obert. I igual que ho vam fer nosaltres, els nous també continuaran fent-lo. Faust Campamà, Ángel Calvente, Maria Bové, Gemma Pieres o Joan Burgués són alguns dels artistes que any rere any s'han retrobat en aquesta sala. Fins al 22 d'octubre es podrà visitar la mostra, que enguany compta amb un convidat d'excepció, el mestre de Santa Coloma i els seus frescos.